el punt d'inflexió més important que ha tingut el ferrocarril a la història de les illes de Mallorca. En aquest cas, passam d'un tren dièsel, d'un tren convencional, a un tren elèctric. És a dir, seria la passa que hi va haver un moment determinat que se va passar d'un tren de carbó, de vapor, a el tren dièsel. I ara estem a l'altra fase, que és passar del tren dièsel a el tren elèctric. Què implica això? Implica uns trens molt més còmodes, uns trens menys ruïdosos, és a dir, menys contaminació acústica, no només pels usuaris, sinó per veïns, més ràpids, en el sentit de no que facin més vies, sinó que la seva acceleració és molt més alta, o molt més important, igual que la seva d'acceleració. És a dir, agafen la velocitat punta en molt poc temps i redueixen a velocitat zero també en molt poc temps. Aleshores, dins aquests paràmetres, tindrem uns trens molt més còmodes pels usuaris, un tren molt més respectuosos per medi ambient, perquè les contaminacions, com han explicat, les emissions de CO2 se redueixen a zero, pràcticament localment en el tren, molt més nets i molt més ràpids en el sentit que s'acurçaran els trajectes i les freqüències seran més curtes.